pare i al meu avi els agrada molt el futbol des de tota la vida i des de ben petit, als 5 anys, em van apuntar a la penya barcelonista d'aquí de Lloret de Mar i després cap als 10 anys doncs, ja vaig tenir la sort de marxar cap a Barcelona, on vaig passar 11 temporades. Però sempre, els primers 6 anys sempre venia des d'aquí, des de Lloret, em portava la meva mare els 2 primers, després amb taxi, i als 16 anys ja em vaig instal·lar a Barcelona, a la Masia, fins als 21 que vaig tenir que marxar cap a Anglaterra. 4 temporades vaig passar allà i ara doncs, estic a Girona, molt content d'estar a prop de casa, dels meus, família i amics i d'estar a prop de Lloret de Mar. Jo vaig començar als 8 anys en el club de l'escola, del CEP Pere Torrent, i només competia a nivell escolar. Després ja quan tenia 10 o 11 anys vaig fitxar pel club d'atletisme de Lloret i fins als 18 anys vaig estar en aquest club, després vaig fitxar pel Barça, vaig estar 3 temporades i després ja quan tocava la categoria absoluta, que és ja a partir dels 23 anys, doncs vaig tornar al club de Lloret, que és on he guanyat sempre el més important. Faig vida a Girona, però tots els meus amics són d'aquí de Lloret. Els caps de setmana intento venir aquí, estar amb la família, estar amb els amics. Ara mateix doncs, estic per aquí per començar a fer la meva pretemporada, venir a córrer aquí a les pistes d'atletisme de Lloret, venir a veure partits de futbol, tornejos, estar per la platja, que m'encanta venir a passejar per aquí pel passeig, doncs és la vida que faig, venir a veure els meus avis, que també els tinc per aquí, i tinc molt de vincle amb Lloret i em sento molt orgullós de ser lloretenc. Sí, entreno a Lloret. Sí que hi ha vegades que marxem fora a entrenar per desconnectar una mica, però Lloret té tot, té la platja, té la pista, té la muntanya, té corriols, està molt bé per entrenar. Doncs a categories inferiors he guanyat 7 campionats d'Espanya, de cross, de pista coberta i d'aire lliure, que hi ha diferents modalitats, però el que estic més orgullós és de la tercera posició de l'any passat en el Campionat d'Espanya absolut, que em va donar l'opció d'anar al Mundial de Londres amb els atletes que jo veia de petit a la tele. Bé, la gent té un concepte equivocat de Lloret. Sí que s'ha venut molt la mala imatge del turisme de festa, però després tu vas caminant per les platges que té, les caletes, tota la ciutat esportiva que té Lloret, aquests camps de futbol, el pavelló, l'altre pavelló, l'altre camp de futbol. Tens per fer moltes coses, pots anar amb barquet, als jardins botànics de Santa Clotilde. Tenim moltes coses que la gent potser no ho sap i que els lloretencs ens agradaria que coneixessin l'altra part de Lloret, que és realment per lo que estem enamorats de Lloret de Mar. És veritat que molta gent de fora pensa que aquí és només festa, però aquí hi ha moltes coses diferents. Lloret és una vila esportiva on es fomenta molt l'esport i jo estic orgullós d'això, ja que jo practico esport i que el poble reconeixi el que fas i que recolzi molt l'esport està molt bé i ser lloretenc doncs és per ser orgullós. Això ja és molt professional, eh?